Ferrovians i ferrovianes! Arriba el Carnaval! Després d'un any fotudet, ens retrobem per fer gresca, ballaruga, rauxa i esbauxa. En bombolla i mascareta, però sempre en moviment, amb ritme i alegria. No fos que amb tant confinament ens perdéssim bons moments. Escolteu? Sentiu la música? Doncs a veure, a moure braços, balons, volta i saltiró. Amb màscara somrient, que guanyarem el dolent. Ja sé que les abraçades ens agraden ben apretades. Però enguany ens conformarem mirant-nos intensament des d'una bona distància per donar una bona patada a aquest virus impertinent que encara volta entre la gent. Poseu-vos bona música, és el millor per animar. I compartiu-la per les xarxes i... A ballar, a casa, al carrer, amb aquella disfressa que tant us agrada, per fer-la ben grossa i no us puguin detectar. I separats, enguany toca bombolla. I a compartir alegria. Us recomano picar el llet i a veure què passa. I tot això us ho mana el 44è Carnestoltes. Que comenci la gresca!